Hola, benvinguts. El meu nom és Elisabet Freixa, soc coach i el que faig és acompanyar persones i organitzacions a desenvolupar-se. El que farem durant aquestes sessions serà explicar-vos molts secrets. Secrets a nivell de com fem per donar més de nosaltres mateixos, per aconseguir els nostres objectius, per rendir, per tenir molta energia. Avui, aquest vídeo d'avui, us explicaré en general de què aniran tots els vídeos que després anirem fent, d'acord? I el que farem seran treballar 7 aspectes de la nostra personalitat, de qui som com a persones. Aquests aspectes són els següents, fixeu-vos. Primer de tot, la teva seguretat. Treballa la teva seguretat. És molt important que tròpigues com estàs segur, independentment de les circumstàncies externes. Per tant, treballarem la seguretat. Segon aspecte important, la gestió de les emocions. Les emocions són molt importants per aconseguir coses, gestionar-les, per obtenir qualitat de vida. Tercer aspecte, molt important també, és el poder, la teva força. Com aconseguir els teus objectius, quins són aquests objectius. Tot això emmarcat dintre d'un projecte de vida. Parlarem de moltes coses. Quart aspecte, també molt important. Cultiva amor. Amor cap als altres, amor cap a tu. Parlarem del significat d'aquest amor. No és el que entenem, sinó que és algo bastant més profund, però en parlarem. Un altre aspecte també igual d'important. Com t'expresses? Què és el que dius? Com utilitzes les paraules? Com et parles a tu mateix i com parles als altres? És una eina molt poderosa per canviar coses, per aconseguir coses. Un altre aspecte important és els teus talents. Optimitza al màxim els teus talents, les teves capacitats, el teu raonament, fins allà on pots arribar. I finalment, l'últim aspecte que treballarem serà també la teva espiritualitat. Si tu atens a tots aquests aspectes de la teva vida, connectaràs directament amb la teva energia. I parlant d'energies, et proposo un enigma. La pregunta és la següent. Hem parlat de 7 aspectes i aquests 7 aspectes estan directament relacionats amb 7 centres energètics del cos humà. La pregunta és, com es diuen aquests 7 centres energètics? Les persones que encerteu aquesta pregunta entrareu en un sorteig que sortejarem una sessió gratuïta de coaching. Endavant, doncs, us animo. Envieu, sisplau, les vostres respostes en el mail que apareix a sota. Adéu-siau, fins al proper vídeo.